L'Associació Valenciana d'Agricultors d'Asaja aconsegueix que la Conselleria d'Agricultura prorrogue un any més la línia d'ajuda agroambiental de l'arròs a través d'una modificació en el Programa de Desenvolupament Rural emmarcat dins de la PAC. Aquesta mesura permetrà que els arrossers valencians perceben en 2021 una partida de quasi 7 milions d'euros per al manteniment del cultiu de l'arròs sota els màxims estàndards de sostenibilitat mediambiental i sense els quals la rendibilitat dels productors s'haguera vist seriosament amenaçada perquè els actuals preus en origen no permeten cobrir per si sols els costos de producció. La Comunitat Valenciana ha modificat recentment el PDR que s'engloba dins de la política agrícola comuna. Aquesta modificació del PDR contempla que l'any que ve els arrossers puguen demanar les ajudes agroambientals. Aquestes ajudes caducaven en 2020 i gràcies a la pressió que hem fet des d'AVA vam aconseguir que l'any que ve se prorroguen. Per una altra banda, també hem aconseguit que les ajudes a l'agricultura ecològica l'any que ve tinguin una nova convocatòria i que s'incrementen les ajudes destinades a les zones que tenen limitacions de muntanya. Malgrat que la valoració d'aquesta mesura és positiva, Asaja encara troba algunes incongruències de gestió relacionades amb el PDR. En contra, s'havent donat compte que el PDR té una execució molt baixeta i és de les més baixes tant a nivell d'Espanya com a nivell d'Europa, perquè només s'ha executat en torn a un 34%. Per una altra banda, tampoc entenem com hi ha línies d'ajuda importants que afecten als agricultors que el pressupost s'ha agotat en l'any 2018 i que no se va ficar en marxa en 2020. I per tant, pensem que això és una incongruència. Davant l'inici de les cremes de palla en arrossars del Parc Natural de l'Albufera, Miguel Minguet, responsable de la sectorial d'arròs d'Asaja, posa l'accent en la prioritat de retirar tot el residu que siga possible i a cremar la resta que no puga ser retirat, establint per això un calendari organitzat i pensat per a causar les mínimes molèsties a la societat, a més de destinar els màxims esforços per a desenvolupar a curt i mitjà termini la tecnologia necessària que permet ampliar la retirada de la palla.